El postgrau d'il·lustració i imatge narrativa de l'Escola Massana s'emmarca dins el programa de postgraus i màsters de l'UAB. És un títol oficial, s'imparteix a l'escola i forma part de la família dels ensenyaments artístics que oferta l'UAB. Aquest postgrau pot accedir gent que tingui un grau universitari, però també gent que pugui demostrar experiència professional a més de 3 anys. En aquest postgrau l'alumne es trobarà una estructura en 3 fases. La primera fase és una fase de retòrica visual i d'introducció a la metodologia de projecte, que és una introducció que busca explotar la creativitat de l'alumne. La segona fase és una fase que es treballa en 4 tallers d'àmbits, que són àmbits habituals de la il·lustració, que són el llibre, la premsa, l'humor gràfic i el cartell, tots ells a càrrecs de professionals de reconegut prestigi nacional i internacional. Després es trobarà en una tercera fase, que són els tallers de projectes, en el qual anirem als tallers propis de l'escola i treballarem projecte i objecte, projecte i estampa i projecte i moviment. Un dels aspectes que precisament volíem que caracteritzés aquest postgrau, i més en una ciutat com Barcelona, que té tants postgraus d'il·lustració, era precisament que recollís alguns dels aspectes que són característics de l'ensenyament d'aquesta disciplina en aquesta escola, que són tenir un enfoc de pensament crític en els projectes, treballar molt bé els conceptes i explorar els diferents àmbits de la narració gràfica de la il·lustració d'una forma dinàmica, no tancada o estàtica. Creiem que això, aquest postgrau, ho recull.